País Valencià, terra de grans artistes i poetes. I jo, com a bon català, els he conegut tard. Però mai és tard si la dita és bona. M'aclame a tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un nom o secreta consigna, mare de pols, segrestada, esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'arrapa a tu, os que més estimava, i canta el jorn del matí il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera i llum. Sembla venir il·luminat enter, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el vent que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com un fill on l'aurora comença, seràs forment, escala il·limitada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn a la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Jo pujaré i amén els graons.